Bé, avui hem rebut la visita de la vicepresidenta de la Diputació, Maria Josepa Amigó. Hem pogut comprovar sobre el terreny les obres realitzades amb totes les ajudes necessàries de la Diputació de València, com són les obres de reasfaltat d'una part important del casc històric del municipi, també un acabament ja definitiu del que és una obra d'un interès molt especial de cara al futur econòmic del municipi, com és l'albergue, i una obra de caràcter social. És una obra que des de l'any 2012 portàvem reclamant a la Conselleria, el que és la Conselleria de Benestar Social, i en l'anterior govern de la Generalitat no va respondre. Hem vingut a Xeresa, ens ha rebut el seu alcalde, Tomàs Ferrendis, i part del seu equip de govern. Hem fet una volteta pel poble i la veritat és que han aprofitat els diners que han arribat de les subvencions de la Diputació per a millorar l'asfaltat dels carrers, i una cosa que li feia especial il·lusió a l'alcalde i a l'equip de govern de Xeresa era acabar este centre on estem ara mateix, este centre social. Per què? Perquè era una reivindicació històrica. Fa més de 5 anys que estàvem pendents de que s'acabara aquesta obra, aquestes obres de millora del centre social que utilitzen els majors de Xeresa i les ames de casa de Xeresa. Una promesa de la Generalitat governada per el Partit Popular que mai s'havia fet una realitat. Ficats en contacte a la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, ens varen dir que havien rescatat projectes que estaven per acabar des de l'any 2012 i entre ells un era aquest de Xeresa. La Diputació va ficar els diners per tal de fer possible concloure aquestes obres que estaven pendents, i des d'aquest moment hem seguit col·laborant de manera contínua amb les administracions, les més menudes, els ajuntaments, i també amb el govern de la Generalitat, amb les conselleries, per tal de fer possible que els nostres pobles tinguin una millor qualitat de vida.